capítol anterior. Xipineda de 6 mesos, tu. Ja cal que m'espavili, si he de comprar l'habitació, el cotxet, el Moisès... En el fons, crec que inclús em fa una mica d'il·lusió i tot, Em sembla que t'oblides d'un petit detall, i és que els nens no es fan sols. Com vols dir? A tu mai ningú no t'ha explicat d'on venen les criatures? Depèn de la criatura. Si és una criatura de l'infern, les fabriquen a Can Banyeta. Pou, tu fa 6 mesos vas mantenir una relació sexual amb algú que et va deixar prenyat. Perquè el destí em va dur lluny a Llavorsí. I allà què et va passar? Em vaig hospedar en un molí vell, regentat per un home madur, solter i hereu, que es feia dir Sebastià. I perquè la gent no parlés, va arreglar el meu matrimoni amb un pastor de la muntanya. No! La Vinyeta presenta... La Pura i en Ramonet. Però Pou, a tu t'agraden els homes? Reina, pensa que arribes a una edat que no li pots fer fàstics de res. I en Manelic, amb aquella armilla de borreguito, les espardenyes, la faixa i el gaiato, feia el seu goig. Tu has vist el concurs aquell de Granjero Busca Esposa? Ai, sí? Doncs s'assemblava una miqueta a la presentadora. A la Luján? A la Luján. Què dius de Luján? No, dona, a la Luján. Ah, Mira, cadascú s'assembla qui bonament pot, tu. també tens raó. Aleshores, tu què, amb en Manelic? Al principi no m'agradava, però mira, de mica en mica li vaig anar agafant carinyo. A en Sebastià no li agradava això perquè tenia uns gelos que se l'emportaven els dimonis. I un dia, quan ja m'estava enamorant fins les tranques, en Sebastià el va fer fora del mas. Pou, quin succés més terrible! Molt terrible. Varen passar els dies i jo estava molt trist, tu. Només parlava amb una nena dolça com la Mel que s'assemblava al Josep Maria Bax. Ah, per com parlava ella de la paradeta. No, pel bigoti. Tenia un bigoti que feia por. Es deia Núria. Un dia la Núria em va dir que havia sentit com la veu del Manelic que la cridava i que l'olla del sopar bullia i bullia. Jo no vaig entendre res perquè m'acabava de fumar un cigarro porro d'aquells que m'havia guardat per una ocasió especial. És en aquell moment quan tinc una laguna mental i no recordo què va passar. De veritat, Només sé que quan vaig despertar del coma em vaig trobar sense calces i en Sebastià i en Manelic que es barallaven, tu. No duies calces! No. Això només pot voler dir una cosa, i és que un dels dos se't va traginar! Pou, que et van ensatrillar! El Pou l'han encalçat, sodomitzat, penetrat, engatillat, finiquitat i adulcorat! I mira que em va agradar, No ho dubto, mira que ets porca! El cas és que jo no sé quin dels dos em va rebregar, perquè en Manelic li va fotre un mal tanto en Sebastià que me'l va deixar sec, tu. Hòstia! El va matar! Sí. Home, és que l'altre també semblava que ho demanés a crits, que també s'ho va buscar una miqueta, Ai, pobre home, mort per amor! Total, que en Manelic i jo vam marxar a les muntanyes a cuidar cabres, tu, i a ser feliços. I com és que vas tornar a Barcelona, Pou? Perquè un dia vaig pujar un canto rodeu, vaig perdre l'equilibri i vaig venir rodolant des de Llavorsí. I què en saps, en Manelic? Res, tu. El molt imbècil no té ni mòbil. A mi em fa una mandra tornar... És que a casa sí està molt bé, Ja, però li hauries de dir algun dia que estàs esperant un fill seu. Dona, molt de pressa ho has dit que és fill seu. I si és del Sebastià? No té per què saber-ho. Tu li dius que és seu i punt. A més, aquesta gent de pagès es coneix que estan farcits de quartos. No siguis tonto i xucla fins que no puguis més. Hòstia! Aleshores què faig? Li envio una postal? Sí, amb una foto d'en Colón. Seràs gilipolles. Anem-hi. Ai. Demà hi anem i li dius. Sí, quina mandra, tu, demà. Va, et prometo que et compraré un boni. Doncs no en parlem més. Llavorsí ens espera. Continuarà. I dius que fan unes botifarres boníssimes? No te les acabaràs, les botifarres.